Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte que arriba de molt lluny, dels països del nord, on les nits d'hivern són llargues i plenes d'històries. És la història d'un príncep que buscava una princesa de veritat i d'un pesolet verd, petit com un botó, amagat sota 20 matalassos i 20 edredons. Com pot ser que una cosa tan petita sigui tan important? Doncs pareu bé l'orella. I així comença el nostre conte. Hi havia una vegada un príncep que es volia casar amb una princesa, però no amb una princesa qualsevol, no. Ell volia una princesa de veritat. De veritat de la bona. I per trobar-la, va fer les maletes i va donar la volta al món. Va conèixer princeses altes i princeses baixes, princeses de països freds i de països càlids. Una no volia compartir mai els pastissos. Una altra es queixava de tot, de la pluja, del sol i fins i tot de les papallones. I una altra no deia mai bon dia ni gràcies. Eren princeses, sí, però de veritat de la bona, el príncep no ho veia gens clar. I al final va tornar a casa, amb el cor una mica trist, perquè ell volia una princesa de veritat i no l'havia trobada. Una nit va esclatar una tempesta terrible sobre el palau. El vent xiulava per les torres, la pluja queia a bots i barrals i de tant en tant un tro feia tremolar totes les finestres. Bum! El príncep mirava la pluja des de la finestra. El rei llegia vora el foc. La reina feia mitja a la seva butaca. I de sobte, enmig del vent i de la pluja, es va sentir una cosa ben estranya. Algú trucava a la porta del palau. Toc, toc, toc. «Qui deu ser en una nit com aquesta?» va dir el rei. I ell mateix, amb una espelma a la mà, va baixar a obrir la gran porta. Quan la porta es va obrir, allà hi havia una noia. Estava xopa de cap a peus. Els cabells li regalimaven. El vestit li degotava. I l'aigua li entrava per la punta de les sabates i li sortia pels talons. A cada passa que feia, les sabates li cantaven xip-xap, xip-xap. «Bona nit», va dir la noia. «Sóc una princesa de veritat de la bona». El rei va arrufar les celles. El príncep va obrir uns ulls com unes taronges. Una princesa? Amb els cabells regalimant i les sabates plenes d'aigua? Però la reina, que era molt sàvia, no va dir res. Només va somriure per dins i va pensar: «Això ara ho veurem». Sense que ningú la veiés, la reina va pujar a l'habitació dels convidats. Va treure tota la roba del llit i al mig del llit, sobre la fusta, hi va posar un pèsol. Un pesolet verd, petit com un botó. I a sobre del pèsol hi va fer posar matalassos. 1, 2, 3, 4, fins a 20 matalassos. I a sobre dels matalassos, edredons de plomes. 1, 2, 3, 4, fins a 20 edredons. El llit va quedar tan alt, que gairebé tocava el sostre. Per pujar-hi calia una escala de fusta. Aquesta nit
Dormiràs aquí, va dir la reina a la noia. Bona nit i que descansis. Perquè la reina sabia un secret. Només una princesa de veritat de la bona, podria notar un pesolet sota 20 matalassos i 20 edredons. La noia va pujar l'escala, esglaó, fins a dalt de tot del llit. Es va estirar, va tancar els ulls i no podia dormir. Es girava cap a un costat, es girava cap a l'altre. Es posava de panxa en l'aire, es posava de boca terrossa. Comptava ovelles, 1, 2, 3, 100. Res, no hi havia manera. Però què hi ha en aquest llit? Sospirava. Noto una cosa dura com una pedra. I així va passar tota la nit, volta cap aquí, volta cap allà, sense poder aclucar l'ull. Al matí, la reina li va preguntar amb un somriure. Has dormit bé, estimada? Oh, no, va dir la noia. He dormit molt i molt malament. No he pogut aclucar l'ull en tota la nit. Hi havia una cosa dura al llit. I em fa mal tot el cos, com si hagués dormit sobre una pedra. La reina va picar de mans, contenta. Havia notat el pèsol, sota 20 matalassos i 20 edredons. Havia notat el pesolet. Només una princesa de veritat té la pell tan fina, va dir la reina. Ets una princesa de veritat de la bona. I el príncep va fer un salt d'alegria. Per fi l'havia trobada. Al cap de poc temps, el príncep i la princesa es van casar. Van fer una festa gran i bonica, amb música, flors i pastissos per a tothom. I aquesta vegada els pastissos es van compartir. I el pèsol? El pèsol no el van llançar pas. El van portar al Museu del Regne i el van posar en una vitrina de vidre damunt d'un coixinet vermell. I diuen que encara hi és, petit, verd i rodó. Si és que ningú no se l'ha endut, és clar. Perquè aquest conte, com la princesa, és un conte de veritat. De veritat de la bona. I aquest era el conte de la princesa i el pèsol. Un conte antic i divertit que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí. I potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son. I si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.